i residència habitual del senyor Charles Foster Kane. Viatges és una comèdia per a tots els públics, és teatre de ciència-ficció, és un artefacte teatral, de manera que Viatges viu a l'escenari principalment, però també viu a les xarxes, també viu a les pàgines web, etc. És la irrupció de la ciència en la cultura popular. I com pots irrompir, com pots entrar en la cultura popular sense el teatre? És impossible. I en aquest sentit, Viatges agafa una sèrie de llibres que representen exactament això. Llibres que han sigut escrits no sols per ser llibres. Hem de recrear, hem de jugar amb l'imaginari de la gent i que el teatre i les arts en general, el cinema, tornin a ser un espai d'imaginació, de lleure i de diversió, però de qualitat. I això és una mica el que volem fer en Viatges. I aleshores vam pensar, Viatge a l'optimisme, és que va com en allò el dit, però què estem vivint ara? Jo no vull conèixer l'equip de l'episodi 38. No, ja estic bé, jo no... Nosaltres tenim una incapacitat reconeguda avui dia per imaginar el futur. El passat forma part de la història i l'únic que coneixem és el present, és l'instant que està a punt de tornar-se a passar. En aquest sentit, coneixem molt poc del temps. Aquí Kirk, 3 per a transportar, Energize. A partir de les exploracions amb la física quàntica, etc., la cosmologia, la física mateixa, l'astronomia, han creat una teoria dels multiversos, que sembla ser que existeixen en paral·lel diferents universos en què tots hi som, però diferents, amb diferències. Aleshores, això ha estat utilitzat abastament per tot el que seria, diguem-ne, el gènere sense ficció. I aleshores nosaltres ara ho fem servir en teatre com un joc dramatúrgic, que a més ens va suggerir el José Sánchez Sinisterra, per fer viatjar els nostres personatges. Jo crec que la gran novetat és justament veure que de moment estem en aquest univers, però que molt probablement, com diuen molts científics, en altres universos hi ha les mateixes persones amb els mateixos pensaments que estan caminant de la mateixa manera. Basada en l'obra d'Eduard Ponset, Viatges ens ensenya que ser optimista en els temps que corren no és una ingenuïtat, malgrat que tot ens faci pensar el contrari. Una òpera quàntica que utilitza les tecnologies 2.0 per fer un acte de creació col·lectiva. La cantant Martirio es fa un lloc en el programa del Grec d'aquest any amb aquest concert intimista en què actuarà amb el seu fill Raúl Rodríguez i interpretarà els temes més emotius escollits per ella mateixa. Calixto Vieito i Carles Santos deconstrueixen un dels clàssics de Calderón de la Barca i fan confluir les tradicions barroques espanyola i alemanya en una cantata experimental per als amants del teatre, l'òpera i les emocions fortes. La companyia Escarlata Circus ha complert 25 anys i ho celebren amb una festa en 3 actes i una exposició en què repassen la seva trajectòria amb un combat de boxa o una funció de circ on combinen força i sentit comú. La nana Bonilda és especialista a convertir els malsons en xocolata amb l'ajuda de la seva parola màgica. Un espectacle que farà somriure petits i grans dins de la programació familiar d'aquest Grec 2012. Per la pantalla del vídeo, perquè el meu tiet... Carme Portacelli continua furgant en les entranyes de la societat, aquest cop amb una obra del britànic Martin Krim, on les paraules més banals són les que es doten de més pes simbòlic per aprofundir en el que s'amaga darrere del que diem. Però un dia vam ficar un tio que no volia treballar.
todos me llaman. Fa 20 anys que Juan Perro explora amb la fusió de diferents sonoritats. En aquest espectacle explota el vincle entre la música de la península i l'africana a ritme de sarabanda, el primer cant i ball d'origen africà de caràcter internacional. Una proposta de dansa contemporània, poètica i plena de misteri, on els ballarins no tenen cara ni raça definida. Bombix Mori és un espectacle que es va teixint com una teranyina per explorar els racons més profunds de l'ànima humana. Més informació a la nostra pàgina web bsn.cat/grec.